Pot parlar tant com vulgui d'aquests 115 projectes de llei i d'aquestes múltiples accions que vostès van fer per a les persones amb discapacitat. Però els fets són molt tossuts, senyor López. Actualment hi ha 14 programes i accions a favor de les persones amb discapacitat. Sap quantes n'hi havia el dia que vam arribar a nosaltres? 3. I aquests 3 programes i accions els havia impulsat el govern liberal. Això vol dir que vostès no van impulsar absolutament cap programa ni acció nou a favor de les persones amb discapacitat. Quan governava el govern liberal es va impulsar el programa Impuls amb l'Escola de Meritxell, el programa Progrés amb l'Escola de Meritxell i el programa Integra. Quan vostès van governar no se'n va impulsar cap i a partir del moment en què nosaltres hem governat s'ha impulsat el programa Impuls Bressol, el programa Fent Camí, el programa Integra Plus, el programa Integra Adults, el programa de vida independent, el programa de l'assistent personal per a persones amb discapacitat, el servei per a inclusió de joves, el programa Inserta per a la inserció de les persones amb discapacitat ingressades al centre penitenciari, el servei d'assessorament i subministrament de productes de suport, l'estratègia d'inserció laboral per a persones amb discapacitat i la xarxa d'empreses inclusives. Crec que això és bastant més interessant que les afirmacions retòriques i demagògiques que vostè fa.